8:25 estem pendents de poder parlar amb la treballadora social Rosa Tarré de la Corporació de Salut del Maresme i la Selva. Sembla que per ara encara no és possible, però en qualsevol cas avui també és el Dia Internacional de la Discapacitat. Maria Arellano, presidenta de DIAM, l'Associació de Discapacitats de l'Alt Maresme. Maria, què tal? Bon dia. Bon dia. Avui és el Dia Internacional de la Discapacitat, que coincideix amb aquesta Convenció Internacional sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat, celebrada el 2006, que entre d'altres deia que tots som iguals i tots hem de tenir les mateixes oportunitats. Això és així a dia d'avui, Maria? Bueno, una cosa és el que diu la Convenció i una altra cosa la realitat del dia a dia. Hauria de ser així, però és que costa molt avançar. En època de la pandèmia tot això encara s'ha afectat a més, a aquest col·lectiu, al tercer sector, i hi ha molta feina a fer. Realment és que hi ha massa feina a fer encara. Entenc pel que dius que segurament hi ha molt bona voluntat, no? Però també és veritat que hi ha molt de postureig, és a dir, a la teoria... La teoria està molt bé i queda molt bé i sona molt bonica i molt poètica, però això en el dia a dia vostre, de les persones doncs, que teniu en la vostra família alguna persona amb algun tipus de discapacitat, no és així. Exacte. Costa molt. Pensa que hi ha famílies, algunes que són petites, pensa que encara a dia d'avui alguns no tenen ni tramitada la llei de la dependència. A dia d'avui hi ha famílies que això ni ho cobren, ja només parlant de la llei de la dependència, que no hauria de ser així. Hi ha famílies que no tenen a dia d'avui, tampoc reben ajuts a l'hora de fer una estimulació precoç. Les barreres arquitectòniques és el gran prefereixo no dir-la. Crec que ja no hauria de ser així. I el que és a nivell infantil, oci, juvenil, pues, molta feina a fer encara, perquè només començant per als parques infantils, doncs a dia d'avui tampoc realment no sempre s'hi pensa, ni totes les poblacions s'entenen. I quan entenen tampoc compten amb la nostra visió real del que ha de ser. És complicat. Encara parlem de la llei de dependència? Encara hi ha gent que encara no té aquesta prestació tan necessària? Quants anys fa que parlem d'això, Maria? És que és el... És... Bueno, és que no sé, l'última reforma que s'ha fet va ser, si no recordo malament, l'any passat, a l'1 d'abril, que les cuidadors, aquells que són cuidadors perquè... han d'atendre els seus fills. La gran majoria acostumen a ser dones, no? Que al final moltes famílies, moltes mares, són les mares cuidador no cuidat. Això és una frase que s'hauria de pensar molt, que estem dient aquí, i que a més no reben, han de deixar les seves feines, han de fer molta rehabilitació amb els seus fills, han de... Bueno, és que seria interminable la llista, no? Però no està. Encara hi ha moltes famílies, i si parlem de les persones més grans, moltes, quan marxen, ni han cobrat. O sigui, la gent mora i encara no han cobrat la prestació de la llei de la dependència a la persona que ha sigut la cuidadora. Que al final és que això va destinat al cuidador. I tant. ADIAM és l'Associació de Discapacitats de l'Alt Maresme. Feu molta feina vosaltres, Maria. Explica-ho a la gent que ens està veient i ens està escoltant en aquests moments. Bueno, nosaltres fem molta feina, potser alguna no es veu. Una altra feina és la que fem a nivell esportiu, que realment ens dediquem a el que és l'atletisme, el que és la natació, el que és el futbol... I és una manera de reivindicar, de ser-hi, que a través del món de l'esport es poden fer molta feina, però dintre del món de l'esport hi ha una cosa que vull dir, no? Que a mi hi ha moltes entitats que sap molt de greu. Últimament s'ha posat com molt de moda premis, el que és la inclusió, que hi ha clubs esportius que tenen dintre del seu club el que és mujer i discapacitat, i per dir-ho d'alguna manera, a vegades ho fan més aviat per tenir o un premi o una subvenció. Això que estic dient, segurament hi ha molta gent que aixecarà, oi, això no és veritat.
A nosaltres, afortunadament, com a DIAM, no es passa, sincerament, perquè tenim dos convenis signats en dos clubs esportius aquí a Pineda i realment som un mes, val? I tenim els suports amb tot allò que hem signat. Però sí que tinc que dir que últimament inclús estan desapareixent clubs de futbol, perquè en la realitat allò a la pràctica no ha sigut així. I clar, jo crec que s'hauria de regular una mica tot això i veure fins quin punt allò és una realitat o és un... Bueno, sí, jo tinc uns nois que practiquen esport adaptat, dona igual si és atletisme, és futbol, natació, bàsquet, el que sigui, i en quins horaris els tenim. Si el millor horari, el pitjor horari, que és el que són un equip més del que sigui. Dona igual, no?, l'activitat esportiva que sigui. I una altra cosa que també crec que s'ha de regular i tenir molt en compte, que no pot ser que les nostres competicions al final sempre s'acaben fent, sincerament, el dia que els altres no estan competint. Me reitero, dona igual la disciplina. Al final és... Crec que així les coses no s'han de fer. És una reivindicació. Entenc que... A nivell de parcs infantils, doncs el mateix. És que s'ha de tenir molt en compte per què se fan les coses i no quedar exclosos. Aquí se trata d'incluir-nos tots plegats. Entenc que us sentiu com un club de quarta, ja no ni de tercera, de quarta, no? Les engrunes. Sí. Moltes... És el mateix que li passa als equips de noies, sí, exacte, sí, esport femení. Dona igual, Inclús ara, afortunadament, les noies que juguen en lligues a nivell estatal ja no són les últimes. Ja tenen la seva lliga, ja cobren igual que un futbolista o un deportista de bàsquet igual que els altres. Bueno, estem intentant regularitzar, però és que se té que començar des de l'inici. Maria, et volia preguntar, la majoria de persones que esteu a la junta directiva de DIAM sou pares i mares de nens que tenen algun tipus de discapacitat? Esteu... Bueno, sí, però alguns no. Alguns és que realment hi creuen amb això i aporten molt el seu granet de sorra. Els altres sí que és veritat, i que la junta, sobretot, intentem que dintre de la junta que les persones que siguin també tenen veu i vot i també tenen una discapacitat. Bueno, fem bastant, intentar fer partícip a tots. Vosaltres esteu a Pineda de Mar. Et vull preguntar, ja no pel fet d'estar a Pineda, perquè vosaltres doncs ateneu a nens i nenes de tota la comarca, no? Us sentiu acompanyats per l'administració d'aquí de la comarca, Maria? Ja no et pregunto ni del govern català ni del govern espanyol. Et pregunto aquí a la comarca. Bé. Us sentiu acompanyats? No sempre, sincerament. Sí que és veritat que la seu la tenim a Pineda, però també vull dir que tenim seu a Malgrat, tenim seu a Calella, tenim diferents seus, i l'única cosa que nosaltres hi potser fem més a nivell esportiu les coses a Pineda és perquè hem aconseguit dels millors horaris. Sí que tinc que dir que en aquest nivell tenim un bon recolzament. Sí que tinc que dir que ara mateix a l'Ajuntament de Malgrat tenim les pistes d'atletisme que també s'estan donant un recolzament. Però sí que és veritat que moltes vegades, a dia d'avui, jo hi ha regidors, per exemple, de Benestar i Família, que encara, tot el temps que ja porten, ni m'he reunit. No s'han convocat mai com a entitat. Sí que és veritat que a l'hora de parlar de barreres arquitectòniques, tot i que fem, bueno, una feina i sabem el que volem i com ho volem, no se creen taules de treball que nosaltres aportem la nostra granet. I sempre estem en el mateix. I clar, crec que això no és una manera d'avançar. Em dius que hi ha, en aquest cas, regidors o regidores de política social que encara no coneixeu. En el cas de Calella, quina relació teniu amb Adiam? Amb l'Ajuntament de Calella? Hi ha una bona relació? Hi ha connexió? Hi ha algun tipus de col·laboració? Ni bona ni dolenta, justeta. Massa justeta, des del meu punt de vista. No diré que és dolenta, perquè no ho diré mai, però justeta, i m'agradaria que fos un feedback més proper. Quan dius que és justeta, ens pots precisar exactament bueno, què és el que no us agrada? Per exemple, d'avui, quan hi havia la Núria Parella, en un moment donat, la relació era molt, molt bona, molt, molt feedback. Han anat canviant els regidors i no puc dir que sigui així, no puc dir-ho. De tant en tant, doncs, bueno, sí que és veritat que la Montserrat Candini em fa un truc i se posa en contacte amb mi per coses, però és que és molt justeta. Què és el que demanaríeu a Calella, Maria?
Bueno, doncs que moltes vegades estiguin més presents, que a vegades es envien les coses amb el temps massa just. Penseu que nosaltres, la Junta, cap de nosaltres té un sou ni viu d'això i que el nostre temps moltes vegades és limitat. Bueno, ara, per exemple, en aquest dia internacional doncs m'hagués agradat que comptessin una mica més amb nosaltres, m'hagués agradat haver participat molt més en el projecte participatiu de lo que és el parc adaptat, que l'any passat va sortir com un parc que pioner, sí. Bueno, que dintre de Calella hi serà, però clar, jo no he vist aquest projecte. Llavors, clar, és el que estic dient, no? Es quedem una mica així i jo crec que a vegades aquest feedback hauria de ser-hi, perquè la nostra aportació té una visió d'una realitat del dia a dia. No estic parlant d'una realitat de lo que diu la normativa, de lo que diu el Dia Internacional. Això queda molt maco, però no és la nostra realitat. Uh-huh. Avui és el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Maria Arellano, com a presidenta d'ADIAM, quin és el missatge que voldries transmetre avui a les persones que ens veuen i ens escolten? Que és que no ha de ser només aquest dia, que és el dia 3, que és per reivindicar o commemorar. Hauria de ser més dia a dia, que no ha de ser... que hem de tenir tots una mica més empatia en tots, que hem de ser més propers, que el tercer sector no pot quedar exclòs. Si estem ahir, nosaltres, els que estem a peu, podem aportar molt. I dintre del tercer sector hi ha tres vessants. Una, la persona que dintre de tot és autònoma amb la seva discapacitat, la persona que sempre acreditarà una tercera persona, sobretot sempre parlem nens i joves, i la persona que ja és la tercera edat, que ja per la seva edat o per diferents causes arriba amb una discapacitat també. Uh-huh. Llavors hem d'estar presents, s'ha de tenir la nostra veu també. I ja només jo com a presidenta, sinó en un moment donat, aquests pares, aquests mares, aquests familiars, aquests germans, aquests cuidadors, han de ser-hi ahir en aquests moments. I s'haurien de fer taules en què aquestes famílies poguessin participar molt més. Està clar, Maria. La Maria Arellano és la presidenta d'ADIAM, l'Associació de Discapacitats de l'Alt Maresme. Avui és el Dia Internacional, avui i cada dia, el Dia Internacional de la Discapacitat. Maria, una abraçada. Vale. Igualment. Gràcies. A tots. Adéu, Maria, que tinguis un bon dia.